pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Les associacions veïnals del districte de Beniopa i Benipescar han augmentat la pressió ciutadana com el mode més efectiu per aconseguir que hagan dia els consultoris mèdics auxiliars d'estes barriades no tanquen i continuen prestant servei. Ja saben que després de la posada en funcionament del Centre de Salut Integral de Ros de Corella, la intenció de la conselleria és traslladar allí els pacients d'estos espais, la majoria d'ells d'avançada edat i amb poca mobilitat. És per això que des dels barris afectats demanen la col·laboració ciutadana per a que demà dissabte es col·loquen pancartes o una peça blanca als balcons o finestres de manera que es visibilitzi el descontent i siga un mode de protesta per la situació. En aquests moments asseguren des d'aquestes entitats veïnals que segueixen sense comptar amb una resposta oficial sobre una possible reunió amb la conselleria per abordar l'assumpte del tancament de les instal·lacions. Va sorgir com un mode d'evitar aglomeracions durant la pandèmia de Covid i pronte es va convertir en una veritable barrera. Es parlem de la cita prèvia, un recurs que les administracions públiques es van encarregar de promocionar com la panacea per evitar esperes innecessàries i que avui dia requereix com una cosa imprescindible per a realitzar qualsevol tràmit, per xicotec que siga. D'allò del torne vostè demà, ara les administracions utilitzen la cita prèvia com un escut davant les peticions de la ciutadania, limitant, i en alguns casos, com la ITV, fins i tot expulsant dels serveis als quals els usuaris tenim dret. És per això que crida l'atenció que tot un alcalde reconega que la cita prèvia, més que una ajuda, s'ha convertit en un problema. No dubtava l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, a dir que la cita prèvia està fent molt de mal i que no és possible que se li diga a un usuari que torne vostè demà. Perquè crec que la cita prèvia era molt necessària en la pandèmia, però la cita prèvia està fent molt de mal en l'administració pública. I ho he de dir d'aquesta forma tan clara. No és possible que al ciutadà que té un problema, sobretot un problema de salut mental, al ciutadà al que li hem de donar respostes urgents li diguem que torne demà. Això les administracions no ho poden fer. Ja ha arribat el temps en què la cita prèvia ja no és imprescindible per als serveis municipals. Amb la necessitat de superar les traves que suposa avui dia la cita prèvia, l'alcalde de Gandia referia al dret de la ciutadania a ser atès de manera diligent, sobretot si es refereix a assumptes vinculats amb la salut. I és que l'Ajuntament de Gandia també compta amb múltiples serveis relacionats amb la salut. Precisament la regidora de Polítiques Saludables de Gandia, Lidovina Gil, ha realitzat un repàs amb dades actualitzades de matèries com el Servei d'Atenció i Seguiment per a les persones amb problemes de salut mental greu, SASEM, l'objectiu de la qual és reintegrar a estos usuaris en el món laboral i millorar les seues relacions personals i familiars. En l'actualitat, afirma Lidovina Gil, són 79 les persones que es beneficien d'aquest programa. Este programa està format per una psicòloga, dos treballadors socials, dos tècniques d'integració social. El nombre de persones ateses, fixeu, són, quan va iniciar el servei, són 132. I en aquest moment tenim 79 persones que estan seguint, en aquest cas, el seguiment. Les obres d'humanització del carrer Jesuïtes de Gandia finalitzaran durant la primera quincena de novembre. L'actuació compta amb un pressupost de 1,6 milions d'euros i, tal com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, suposarà la finalització de la regeneració urbana del centre històric. 400.000 euros d'inversió en el carrer Jesuïtes, 1.200.000 en l'eix entre el carrer dels Arcs, el carrer Carmelites i l'entorn de darrere de l'Ajuntament. En total, 1,6 milions d'euros d'inversió, com vos deia, per a culminar la regeneració urbana del centre històric. I el més important, fer que guanyi l'hostaleria, el comerç, el centre històric, els propis veïns, perquè anem a millorar tot aquest entorn. Gandia es volca en la importància de visibilitzar i conscienciar sobre l'emergència climàtica. I davant d'aquesta voluntat, la Casa Calva del Teatre del Raval, amb la col·laboració d'Ecoembes i l'Ajuntament de Gandia, presenta la novena edició del RR Festival d'Art i Reciclatge. La programació de les activitats inclourà teatres, tallers i cercaviles i començarà el 18 d'octubre fins al 29. El Festival d'Art i Reciclatge té com a objectiu, que pensem que és pues, el més important de tot, visibilitzar i conscienciar sobre l'emergència climàtica mitjançant, en aquest cas, o posant el focus en l'art i tractant un poc la problemàtica dels residus des d'una perspectiva crítica,
participativa, però sobretot lúdica, que jo crec que és un poc el més bonic que busca el festival. L'objectiu, segons han anunciat els responsables, és posar el focus en la problemàtica dels residus, des d'una perspectiva crítica, lúdica i participativa, i fer-ho accessible per a tots els públics. Es tractaran temes com la contaminació de les aigües de la mar, s'elaboraran instruments reciclats i fins i tot es posaran damunt de la taula propostes pedagògiques que els professors podran aplicar a les aules. A més, el Teatre El Raval organitzarà visites guiades per a mostrar l'avanç de les obres que s'estan realitzant per a millorar la ecoeficiència de l'espai. Com ha dit al principi, també oferirem les visites guiades a tot aquell que vulgui acostar-se al teatre i vulgui veure com estan quedant les obres. Ja vos dic, no és l'última fase, no hem acabat del tot, però ja es pot veure un gran canvi en el que és l'ecoeficiència de l'edifici i bueno, també es nota amb les comoditats que ofereix l'espai. L'Ajuntament de Potries ha aprovat el projecte Millora de la trama urbana als carrers Pare Garrigós, Ausias Marc i Enguix. En total es destinaran 300.000 euros provinents del Pla Reacciona i del Pla Obert d'Inversions, totes dues ajudes de la Diputació de València. El projecte està centrat en canviar la xarxa d'aigua potable i convertir en zona de vianants estos tres carrers, que són ja els últims que queden per a millorar tota la trama urbana del nucli històric de Potries. Una vegada aprovat el projecte en sessió plenària, ara s'obri el termini per a la presentació de propostes per part d'empreses constructores. I una vegada resolt, començaran les obres, que tindran una durada prevista de 3 mesos i una data màxima de finalització que se situa al març del proper any, del 2025. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocinen els esports. Després de molts anys esperant-ho, per fi torna l'Alep Plata a Gandia. Per fi torna un partit de la categoria de bronze del bàsquet espanyol per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Serà este diumenge a partir de les 12:30 del migdia en el pavelló del Raval. Això sí, ja que el pavelló municipal del poliesportiu de Gandia continua en obres probablement almenys durant un mes més. Per tant, el Raval serà seu de la tornada històrica de l'Alep Plata a Gandia, on els jugadors i Alejandro Mesa esperen buscar la primera victòria de la temporada. Després de caure la setmana passada en el partit front al Club Bàsquet Salou, este diumenge, front a Gran Canària, és la gran oportunitat de l'Units pel Bàsquet de l'equip d'Alejandro Mesa i Manu Herrera d'aconseguir sumar eixa primera victòria que farà somiar, sense dubte, a tota l'afició d'un proinvent Units pel Bàsquet Gandia que anirà en massa. Ja són més de 400 persones les que estan inscrites dins del club per a ser socis o sòcies i poder animar a la entitat gandiana en esta nova etapa en l'Alep Plata. Frutas Amador i Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports. En Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Ah. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta comida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No, a veure, no te flipes que continues siguent mon pare. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.